govern ha dit que tornarà a convocar posicions d'educació el 2024. El conseller Antoni Vera ha garantit l'oferta pública d'ocupació i ha assegurat que la majoria de les places es destinaran a primària. Vera ha assegurat que el seu objectiu és incrementar-ne les plantilles, sobretot per donar resposta als alumnes amb necessitats educatives especials i reduir les ràtios a les aules. Els comptes d'educació no desglossen, però, la lliure elecció de llengua de centre, perquè, segons ha dit el mateix conseller, encara estan planificant l'execució del pla pilot. El 2024 es durà a terme inversions i millores a 68 centres educatius de les Balears i, segons la conselleria, es preveu la millora salarial dels docents dels centres concertats. Volem millorar les infraestructures, garantir el dret a l'educació per a tots. Aquest pressupost ens ajudarà a incrementar PTs, ALs, ATs. Aquesta ha de ser la legislatura de la formació professional. Les places de difícil cobertura d'Eivissa i Formentera, sí, és un compromís. Hi haurà places de difícil cobertura i serà pel pròxim curs. I el govern reclama a Pedro Sánchez el mateix tracte que les Illes Canàries per prorrogar el finançament de la gratuïtat del transport públic a les Balears. Així ho han manifestat, volien dir, la consellera Marta Vidal, mentre explicava el desenvolupament dels pressupostos de la seva conselleria. Vidal ha destacat que vol recuperar el conveni ferroviari amb l'Estat i ha garantit que el tren de Llevant i d'altres ampliacions com Sa Pobla-Alcúdia continuen damunt la taula. En matèria d'habitatge, ha dit que s'incrementaran l'any que ve les inversions a l'IBAVI i ajudes al lloguer. En la compareixença, el diputat de Vox, Agustín Boadas, ha qualificat l'investidura de Sánchez de cop d'estat institucional i de govern il·legal. Els socialistes han demanat una ratificació i Boadas ha defensat la llibertat d'expressió. El que volem és una resposta a la vacança. Perquè ens permeten llegir. La millora del transport públic i les polítiques d'habitatge són prioritats absolutes per a aquest govern. Es preveu actualment signar més de 20 convenis amb ajuntaments i entitats per la cessió de sòl per la construcció de noves promocions d'habitatge de protecció pública. S'haurà de tenir en compte els resultats de l'actualització dels estudis de demanda de les possibles ampliacions al corredor Manacor-Artà i també els de Sa Pobla-Alcúdia i de Palma Aeroport Llucmajor Campus.